Ha començat el futbol, ha començat la Lliga Tercera Catalana i tenim ganes de comentar-ho amb tots vosaltres. Avui al Calafell Esportiu tertúlia de futbol i ho farem amb la Unió Esportiva Segur i amb el Club de Futbol Calafell. L'Atlètic Segur encara haurà d'esperar pel debut. Atenció perquè la Unió Esportiva Segur ha començat ben forta, guanyant per 2-4 al camp del Vendrell i el Club de Futbol Calafell ha empatat a 2 contra la Riera. L'emoció, els gols estan servits. Calafell Esportiu, Calafell Ràdio, benvinguts. Doncs nosaltres que comencem ja aquesta tertúlia tenim moltes ganes avui de començar aquest programa amb la Unió Esportiva Segur perquè, escolteu, tenien un rival d'aquells complicadíssims. Tot semblava, a vegades, si ho mires sobre el paper, que podria acabar en empat, però no, la cosa va anar molt bé, 2-4 contra el Vendrell. I avui, per comentar aquest partit, en aquesta tertúlia ens acompanyen els entrenadors de la Unió Esportiva Segur. Aitor Gutiérrez, com estàs, Aitor? Muy bien. I també l'Anas Belal. Anas, com estàs? Molt bé. D'entrada, deixeu-me que us feliciti perquè, escolteu, jo crec que si hi havia algun escèptic que pensava que potser no podíeu aconseguir la victòria, em sembla que els heu callat, en una jornada. Sí, nosotros estamos convencidos de la victoria, pero había gente que no se lo esperaba, ¿no? La verdad que empezar bien ganando en un campo difícil siempre nos va bien para todos. Déu-n'hi-do, Anas, quina victòria, No sé si inesperada o tal com estaven en la pretemporada, això podia passar i al final s'ha rubricat. Bueno, molt complicada, bueno, jo sabia que seria complicada perquè és un rival molt fort, però bueno, a poc ha vingut més convençuts i així ha sigut. Molt bé. Aitor, com vas veure en línies generals el partit? Una mica el plantejament que t'esperaves del rival? Al final vosaltres vau aconseguir tirar-ho endavant? Sí, lo esperado, ¿no? Sabíamos que el Vendrell es un rival que le gusta tener el balón, que empieza los primeros 15 minutos apretando arriba, muy fuerte. Sabíamos que esto nos iba a costar al principio, pero poco a poco el equipo fue a más. Y con el gol de Fran Marín nos ayudó a meternos dentro del partido. La segunda parte creo que fue totalmente seguro y pasamos un peldaño por encima de ellos. Y bueno, yo creo que remontar en un campo tan difícil, yo creo que moralmente el equipo nos va bien para afrontar estos partidos que vienen, que también son complicados. Perquè, Anas, és important neutralitzar el gol, no?, d'ells, inicial? Sí, home, és un camp molt difícil de remuntar, com ha dit el senyor Guti, i tal, és un camp molt gran, ja ho sabíem que seria molt difícil, perquè ells tenen les idees molt clares, ells no es compliquen, és un joc molt directe, és fàcil, i a sobre es fiquen 1-0, és el moment d'estar més tranquils i l'equip ha sabut remuntar amb paciència. Ara mateix esteu veient en pantalla aquest gol que va marcar Fran Marín. Era important, no, Aitor? L'aportació, com sempre, del Fran i, a més, en el moment que arribava aquest gol. Sí, sobre todo el momento, ¿no? Porque te meten en 1-0 y el otro equipo se viene arriba, nosotros un poquito abajo, pero no fue así, fue al revés. Nos meten en 1-0, el equipo fue de menos a más y con este gol pues sí que nos ayudó bastante porque de la primera parte, si te vas perdiendo allí, luego remontar a la segunda es complicado. El 1-1 nos metió en el partido y a ellos yo creo que les perjudicó bastante y el equipo al final dio la cara i se llevó estos 3 puntos. Anas, a què atribueixes aquesta genial segona part? Creus que va ser més mèrit vostre, de mèrit del Vendrell? A què ho atribueixes? No, el mèrit és 100% els jugadors, perquè hem vingut a fer una temporada molt correcta, diguem, molt física, i la clau ha sigut el físic, aguantar fins al minut 90 i això és, no baixar els braços i seguir força fins al final, és tot això. Al minut 50 estem veient ara mateix aquest gol que va marcar Lamine Sané, que avançava al conjunt de Segur. Després vindrien els gols de Marc Sisa, de Llanguas, per deixar l'1-4 i després sí que el Vendrell maquillava aquest resultat. Important, Aitor, perquè, atenció, perquè l'11 inicial plantejaves noms que els quals van acabar marcant, com per exemple Llanguas. Sí, la verdad que apostamos por la continuidad y algún fichaje que hicimos durante el confinamiento, pues sí que les dimos la oportunidad de empezar, porque yo creo que había jugadores que se lo habían ganado la pretemporada, el caso de Llanguas, el caso de Vives, el caso de Gabri, y bueno, yo creo que al final se ha visto en pretemporada, se está viendo ahora, aportan goles, aportan este plus que nos faltaba el año pasado y esperemos seguir las próximas jornadas con esta tónica y con buen ritmo. Anas, com has vist els nous fitxatges? Perquè dèiem els debuts, per exemple, l'11 inicial, volia dir, Casas, Llanguas, Vives, van ser 3 dels noms propis. Molt bé, han encaixat superbé, com si aquí portessin 4 anys, i la veritat que això ja fa molt a l'equip, que ja es fan pinya molt ràpid, i des del primer dia ja semblaven ja un mes de l'equip. Aitor, al final hi ha hagut també canvis, més incorporacions en els darrers dies, heu apretat aquí també,
Sí, la verdad que el mercado de fichajes en estas categorías siempre está abierto, no es como en primera división que ya acaba, entonces, bueno, todo lo que sea sumar para el Segur, estamos siempre en contacto con el mercado, con otros equipos, con otros jugadores de esta categoría, de otras categorías, porque la liga es muy larga, hay lesiones, hay sanciones, hay gente que plega, hay gente que, bueno, que por otros motivos también tienen que ir a jugar a otros clubs y nosotros siempre estamos atentos a esto y bienvenidos. Una de les incògnites quan comença una temporada és el tema físic, no? Sempre dius que a vegades els primers partits semblen més un partit de pretemporada pel moment en què arriba l'equip. Com vas veure tu a nivell físic l'equip? Yo creo que el equipo, como ha comentado Ana, yo creo que ha sido clave porque el equipo ha competido los 90 minutos haciendo un esfuerzo terrible, no propio de la jornada 1. Yo creo que este partido, si lo hubiéramos tenido más adelante, quizás vendré y a lo mejor nos hubiera costado un poquito más. Y bueno, son cosas que tiene el fútbol. Nosotros hemos trabajado mucho y bien en pretemporada y de ahí que este resultado. Important anar perquè també es comença guanyant i a més fora de casa, que semblen dos factors complicadíssims, no? Sumar la primera jornada i a més ho fas fora de casa i en un camp, si li vols sumar també com el del Vendrell. Sí, molt més quan és un resultat molt contundent, com un 2-4, que ja dones un pas ben fort. I a sobre, bueno, és enganyós perquè l'equip ha treballat molt bé defensivament i hem fet que el Vendrell no jugui tan bé. No és que sigui el Vendrell molt justet, és un equip molt ben composat i juga molt bé, però han treballat molt més defensivament que ofensivament. Això cal destacar-lo. Un Vendrell que es va resistir, que diuen a morir, al final va marcar en el tram final el 2-4. Sí, un equipo que con el 1-4, otro equipo baja los brazos y nosotros tuvimos que remar hasta el final porque con el 2-4 también se crecieron. Nosotros estamos prácticamente sin gasolina, pero el equipo compitió bien, los cambios también ayudaron porque tenemos este año un poquito más de banquillo, más recursos y compitieron hasta el final, que es de lo que se trata. La plantilla ja és conscient que enguany s'hauran de guanyar en lloc, perquè clar, com bé deies, doncs han arribat més fitxatges, això doncs augmenta més la competència. Bueno, gestionar un vestuario siempre es complicado, ¿no? Al final todo el mundo quiere jugar, todo el mundo viene a entrenar y cuando uno no juega, no entra a la convocatoria, pues siempre hay alguna cara que pues no ayuda, pero bueno, al final los jugadores son conscientes, ¿no? Se hicieron las reuniones y el objetivo estaba marcado, que es intentar subir este año y esto tiene consecuencias. Si queremos tener una plantilla con 20 jugadores, 22 de buen nivel, habrán partidos que no se podrán jugar. Y por lo tanto, bueno, poco a poco la gente lo tiene que ir entendiendo y en eso estamos. I Anas, també un dels factors que parlàvem abans de començar la temporada és que necessitàveu encara més gol, no? I escolta, arriba la primera jornada i no un ni dos, sinó 4, Per tant, també un missatge a aquells que també deien és que a aquest equip li falta una miqueta més de gol. Home, l'any passat, com vam acabar, ja vam veure que eren els millors defensivament, perquè els que menys van encaixar gols i tal, i que sí que faltava una mica que arribàvem 15 cops, arribàvem 20 cops, si no és un gol, un dos. Aquest any sí que els fitxatges ja s'han concentrat més a la part ofensiva que la defensiva. I sí, a part d'això, la pretemporada també venen molts gols i venen amb molta gana i ja també, com hi ha dos per posició, doncs ja s'esforcen més, ja hi ha més competitivitat, que això sempre és bo. I sí, la veritat que no cap queixa, amb el gol no faltarà avui, aquest any. Tant de bo que hi hagi molt de gol aquesta temporada. Estem fent aquesta tertúlia analitzant el darrer partit de la Unió Esportiva Segur, de fet el primer de la temporada, amb aquesta gran victòria contra el Vendrell per començar forts amb aquests 3 primers punts, i fort és el que arriba aquest cap de setmana. Aquest diumenge a partir de les 5 la Unió Esportiva Segur s'enfrontarà contra el Club de Futbol Calafell, és a dir, el derbi, allò que estàvem esperant perquè, si us recordeu, doncs, abans que tot s'aturés, abans del confinament estàvem a les portes d'un derbi i ara per fi podem dir que, escolteu, creuem els dits que el proper diumenge doncs tinguem aquest derbi al municipal de Segur i la pregunta és obligada, Aitor, un derbi amb un club de futbol Calafell que ve d'empatar la primera jornada contra la Riera y vosaltres jugant com a locals. A priori no sé si són els ingredients perquè pugueu sumar els 3 punts. Bueno, nosotros vamos a luchar cada semana, ¿no?, por los 3 puntos y la Unión Esportiva Segur es uno de los candidatos al ascenso, pero el Calafell siempre lo tenemos presente, ¿no? Tiene buena plantilla, compiten bien contra nosotros, pero yo creo que siempre compiten mejor que con otros equipos porque nos tienen ganas, porque es un derbi. Y bueno, nosotros a priori somos favoritos, claro que sí, no vamos a decir que no. Y esperamos seguir con la misma tónica que esta semana, entrenar bien lo que queda de semana y apretar para el domingo para que los 3 puntos se queden en casa. Anas, coincideixes amb el que ens diu l'Aitor? Al 100%. Bueno, penso que un derbi, quan sigui qualsevol moment de temporada, és un partit especial que donant un 150%, no un 100%, i encara que siguin una mica de favorits d'aquest resultat i com venim jugant, sempre no pots guanyar un partit sense jugar-lo, i és anar a tope i ja ho sabem i estem preparats ja per això. Avui són dimecres, teniu clar ja una mica per on aniran els trets a nivell d'onzes inicials de cara al diumenge?
Bueno, nos queda alguna sesión aún por completar durante la semana, veremos las últimas pruebas, pero siempre lo que va bien se toca lo menos posible. Estas rotaciones aún es pronto para hacerlas y poco a poco vamos a ver la plantilla cómo responde y esperamos tener claro ya el viernes por la noche el 11 del domingo. Molt bé, doncs es fan encara demorar una miqueta. En tot cas, pel que ens ha dit, ja intuïm que pot ser una alineació força similar a la de la primera jornada, però escolteu, caldrà esperar el diumenge a partir de les 5. Us atreviu a fer una porra ràpida, un resultat de cara al diumenge? 3-0. 3-0. Atenció, contundent. Anas? Jo, qualsevol que sigui positiu, 3 punts, i és igual, encara que sigui 1-0. Molt bé. Ja em serveix. Ell, ja, un ja val. Puntuar. Un ja val. A 3 punts. Farem la mateixa pregunta al Club de Futbol Calafell. Perfecte, a veure aquí al final qui l'encerta. Molta sort per part vostra també en el derbi del diumenge. Ja seguir endavant i felicitats pels 3 punts. Aitor. Moltes gràcies a vosaltres. I també a l'Anas, moltíssimes gràcies per passar-te una estona aquí pel Vilarenc. A vostè. Doncs nosaltres acomiadem la Unió Esportiva Segur i seguim endavant amb el programa perquè ja ens espera el resum, el més destacat del partit del Club de Futbol Calafell. I nosaltres que seguim analitzant la jornada del debut a tercera catalana, si fa uns minuts era la Unió Esportiva Segur, doncs ja donem entrada al Club de Futbol Calafell i ho fem avui amb una representació amb 2 jugadors que ens agrada conèixer en aquesta primera tertúlia de la temporada 2020-2021, com són els germans Laoz, el Sergi i el Xavi. Què tal, com esteu? Benvinguts. Gràcies, moltes gràcies. Molt bé, gràcies, que és un plaer. Doncs gràcies per acostar-vos avui una estoneta per repassar aquest primer partit de la temporada. Escolteu, nosaltres teníem moltes ganes de que comencés ja el Club de Futbol Calafell i llàstima que la cosa hauria anat de ben poc, Hi va faltar uns minutets per certificar la victòria. Com ho vau veure? Sí, bueno, va ser un partit realment trebat, vam començar fent bé la feina, a poc la cosa va anar enturbiant-se, però bueno, això és el futbol, a poc anem millorant, el nostre entrenador ens està donant bones previses, bueno, també s'ha de destacar que som una pinya i això és important, i a poc anirem sumant, això està clar. Molt bé. Com has veure tu, Xavi, el debut? Bé, porque ya teníamos ganas de empezar el partido y empezar la liga, como este año con esto del COVID, a ver lo que nos dejan jugar. Y nada, empecemos, bueno, íbamos ganando, nos empatan, remontamos y a las acaballas se nos escapa, pero bueno, contentos, un punto, empezamos bien, somos un buen grupo y bueno, con humildad intentaremos hacer esta temporada quedar lo más altos posible y bueno, intentar llevar un poco el Calafell después de 100 años de historia, donde se merece, la verdad. Tal com va anar el partit, doneu per bo aquest punt? O creieu que tal com va anar haurien d'haver sigut 3? Bueno, jo penso que en línies generals ells van fer molt bona feina també, ens van apretar molt i el resultat no és del tot just, però tampoc el catalogaria com injust del tot. És una llàstima perquè són 2 errors que se'ns escapa, marquem en el 83, tenint ja realment una gran feina feta, però bueno, s'ha de dir que ells també van fer la seva feina, van apretar, no es van rendir en cap moment, nosaltres ho vam pagar. Al final Sí. les errades t'acaben condicionant, Sí, no? así es el fútbol. Cuando fallas, luego pasan estas cosas. En tot cas, quines sensacions vau tenir sobre el terreny de joc? Tenint en compte d'on veníem, d'aquesta aturada, també per vosaltres és complicat, suposo, a tornar a agafar la dinàmica de les jornades. Com us vau sentir? Bueno, a veure, hem anat treballant, s'ha de dir, hem començat de menys a més i a poc anem recuperant la forma, es nota aquest peron, s'ha de dir, però bueno, a poc i penso que al llarg de la temporada anirem agafant forma i tot canviarà, però bueno, s'ha de tindre una mica de paciència, les coses estan com estan, si s'ha de ser conscient de la situació que estem vivint. Molt bé. Com has veure tu l'equip a nivell físic? Bueno, en principio es lo que ha dicho también mi hermano, que claro, al principio llevábamos 6 o 7 meses sin entrenar y bueno, hemos hecho la pretemporada, como ha dicho él, hemos ido de menos a más y yo creo que no estuvo mal dentro de lo que cabe, pero yo creo que la liga iremos cogiendo ritmo. Yo creo que este año podéis ver un gran Calafell. Ells són 2 de les noves incorporacions del Club de Futbol Calafell aquesta temporada, per cert, un 11 amb moltes novetats, si tenim en compte el que teníem la darrera temporada, i vosaltres vau ser protagonistes també, perquè vau marcar, Sergi i Xavi, aquests golets també del vostre equip. Com us vau sentir també en aquesta matèria? Sí, en aquest cas bé pel gol, però també s'ha de dir que no només som nosaltres, darrere tenim 10 jugadors més, els que van entrar de la banqueta també, i a l'equip tècnic, que s'ha de destacar que entre tots el gol no és només nostre ni seu, és de tots, i lògicament content perquè és la guindeta, s'ha de dir,
però bueno, és una mica el gol de tots. O sigui, bueno, és un mes, s'ha de seguir sumant i ja està, aquesta és la dinàmica a seguir. Molt bé. Content també pel fet de poder marcar ja? Sí, mira, hemos empezado bien, un golito. Lástima que no sirvió de mucho, ¿no? Pero bueno, es lo que digo, también el gol viene pues gracias por todo el equipo, hemos un bloque y bueno, mira, un puntito, pero bueno, contentos. I segueixo amb el tema del gol. En veurem molts vostres aquesta temporada? Sí, hombre, eso esperamos. Molt bé. Això esperem, espero repetir la quantitat de gols que vaig fer amb altres i això, i que sigui un bon any, espero això. Doncs també us volia preguntar, ens ha acompanyat també en aquesta tertúlia, ja sabeu que fa unes setmanes ens visitava el Salva Pérez, el nou entrenador. Com està sent aquesta aclimatació amb el nou míster? Perquè ell també arriba de nou, no? Sí que és cert que havia estat en 2 temporades per salvar l'equip, però ara sí que ha arrencat aquest projecte de zero amb vosaltres. Com treballa el Salva, com esteu veient? Pues bueno, yo al Salva ya lo conocía, hace tiempo que él me entrenó, hace años. Y bueno, Salva es muy buen entrenador, entiende mucho de fútbol y con él yo creo que vamos a aprender mucho y podemos hacer cositas con él. Com veus tu el Salva? Home, jo penso que cal destacar que abans de ser entrenador el Salva ha sigut jugador, ha jugat a bones categories i es nota que de futbol en sap una estona. I sobretot penso que una de les coses més importants és el bon clima que hi ha, som tots un equip realment humil, bona gent, ens anem a divertir i penso que en aquest cas ell ho té, encara que les posicions són complicades perquè hi ha grans jugadors en grans zones i ho té difícil cada cap de setmana, s'ha de dir que és un bon equip, hi ha un bon clima i pot treballar a gust i això és molt important. Com creieu que serà aquest club de futbol Calafell aquesta temporada? Serà un equip molt ofensiu, més aviat de contenció? Perquè clar, el Salva ens deia, estima encara aquestes proves, aquest engranatge, però vist a la primera jornada, com diries que ha de ser aquest club de futbol Calafell? Jo penso que dependrà de la gent que tinguem al cap de setmana, del plantejament de l'equip rival i realment penso que no tindrem un Calafell únic, penso que el Salva farà els deures a casa i segons el partit plantejarà una forma de jugar o una altra, o sigui, acabarem sorprenent d'una manera o d'una altra. Per tant, aquí tindríem variants, també? Sí, yo estoy con mi hermano. En tot cas, tu ets partidari, per exemple, d'un futbol ofensiu, un futbol vistós? Sí, bueno, a mí me gusta el fútbol, el toque, no pelotazo, me gusta jugar. Un equip que jugui ordenadet i Sí. el toc, Y de mica en mica. De mica en mica han d'arribar aquests punts, també. Per cert, com va estar el municipal Juan Ríos? No sé si vau tenir gent que també us va recolzar en aquest primer partit, tenint en compte també les restriccions. Sí, no? claro, este año eso, pero bueno, pero bien. Vino gente, la gente animó, todo lo que podía entrar, claro. Y bueno, bien. A ver, yo animo a la gente que venga a animar y intentaremos darles una bonita tarde de fútbol. Molt bé. Ja sabeu que els partits com a local del Club de Futbol Calafell es juguen els dissabtes a les 5 de la tarda i parlant d'animar, sempre us vull recordar que tenim aquestes vies de participació, el Calafell Esportiu, el nostre WhatsApp de la ràdio, el 647 751 883, allà esperem els vostres missatges, també pels germans Laoz, i si voleu comentar-ho a través de Twitter, ja sabeu, el nostre compte no canvia, @cesportiu i amb el coixinet Calafell Esportiu Futbol. Arribats a aquest punt, els germans Laoz també els vull preguntar com arriben al proper partit, perquè, atenció, no sé si sou conscients de que arriba un dels partits importants, almenys pel futbol calafellenc, no sé si ja esteu una miqueta, allò que diuen en la onda, no? de saber del que ens espera aquest cap de setmana. Sí. Ja us hem parlat una mica del que ve, Sí, portem bastants anys jugant a futbol i coneixem perfectament el Segur de Calafell, sabem que és un equip molt dur, que no donarà una pilota per perduda, sabem que futbol es veurà, però d'aquella manera no del tot vistós, seran lluites, seran confrontaments i tindrem que suar molt les samarretes si volem treure algú i aquesta és l'actitud, aquesta és la idea del Calafell, no, ens deixarem la pell, això està segur. Si tenim en compte precedents d'altres temporades, sí que és cert que el Club de Futbol Calafell potser anava com a menys favorit, però al final ha aconseguit la victòria. I algun cop per necessitat, com per exemple recordem fa 2 anys, en aquella mítica salvació a l'última jornada al camp del Segur. Per tant, pot ser també un factor a tenir en compte, no? Sí, sí. Nosotros sabemos que vamos a un campo difícil, viene de ganar al Vendrell, 2-4, si no me equivoco. Y bueno, vamos a ir a hacer nuestro partido. Vamos a tener gente que se va a incorporar, que también está un poco tocada, que pueden ayudar bastante al equipo. Y bueno, será un partido difícil, duro. Y bueno, vamos a ir a dar un poco la campanada. No vamos a tirar la toalla, vamos a ganar el partido. Y luego pues a ver cómo sale. D'entrada, no sé si creus que ells parteixen com a favorits en aquest partit?
pel fet de jugar a casa, de la trajectòria del primer Bueno, partit. sí, a ver, es un partido, ellos juegan en casa, eso también se nota mucho. Y bueno, ya te digo, nosotros iremos ahí y vamos a intentar hacer el mejor partido posible y luego a ver què sale d'ahí. Ja ho sabeu, l'etiqueta de no favorits? Jo no estic d'acord, jo ho sento, però no estic d'acord. Ja que penso que un derbi pot passar qualsevol cosa, estic 100% segur que els meus companys es deixaran la pell i jo no ens hi poso l'etiqueta de preferits, ho sento però no ho puc fer. Penso que és un derbi i els derbis mai se sap i estarem allà lluitant com si fos l'últim partit de Lliga. Creus que haurà de retocar molt a nivell tàctic pel fet de jugar contra el Segur? Creus que no canviarà gaire l'esquema que pugui plantejar el Salva? Ja sé que estem abandonant escenaris, però sí, això és cosa... tenint en compte el rival, creus que pot canviar molt el plantejament, sabent com juga la Unió Esportiva Segur? Podria ser, això ja és la feina del Salva, però penso que, bueno, com he comentat, el Segur és un equip molt dur, sé que no lluitaran totes les pilotes, no escatimaran cap carrera i potser serà una guerra al terreny de joc per cada metre i ja està, i s'ha de pensar de forma molt positiva i nosaltres el que està molt clar és que no regalarem res. Atenció, missatge contundent també que fan els germans Laoz de cara a aquest derbi. Atenció, us atreviu també a fer un pronòstic? Els hem dit fa uns minuts també a la Unió Esportiva Segur. En nivell de resultat, quin posaríeu, per exemple? Com ho veus? Yo prefiero no decirlo eso. No entres, eh? A veure, tu t'atrevies amb resultat? Jo tampoc soc partidari de resultats. No. Tampoc. En tot cas, crec que victòria per vosaltres, no? Per suposat. Ells posen victòria, si no hi hem preocupat, Clarament. Per suposat, Molt bé, però no em vull mullar. No es mullen amb el resultat, el que sí que ells aposten és per la victòria. Òbviament, com ha de ser clar, si no ens espantaríem tots també, que ens diguéssiu això, Escolteu, va, al darrer minut ja, quin missatge adreçaríeu també a l'afició, a tots aquells oients, espectadors que us segueixen, quin missatge li transmetríeu després d'aquest primer partit? Pues nada, que vengan a animarnos al campo y que nos vamos a dejar la piel y que vamos a intentar llevar, como te he dicho antes, el Calafell donde se merece. Molt bé. Sergi? Sí, una miqueta el mateix, no? Que nosaltres no deixarem de lluitar, ells són el número 12 en aquest cas i esperem ànims i això, aquesta orientació de cara a nosaltres que ens fa tan grans, perquè si nosaltres aconseguim alguna cosa és gràcies al que he parlat abans, a l'entrenador, al cos tècnic i a l'afició. Molt bé. Doncs nosaltres ho hem d'acabar deixant aquí. Avui aquest programa l'hem fet amb la Unió Esportiva Segur i el Club de Futbol Calafell. Recordem que l'Atlètic Segur no ha pogut debutar en aquesta primera jornada com a conseqüència d'un cas positiu de Covid-19 amb el Constantí, el que havia de ser el rival del conjunt de Segur. Això farà que l'equip no pugui debutar fins la segona jornada. Esperem comptar amb ells també la setmana vinent, el dimecres, aquí al Vilarenc. Acabem nosaltres i com sempre us recordem que podeu recuperar aquest programa a la ràdio a la carta, com sempre el pots veure a YouTube, i demà programa dedicat a l'esport de base ja des dels estudis de Plaça de Catalunya. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos, per veure'ns i fins la propera.